En aquest vídeo anem a parlar de nutrició artificial i en els posteriors parlarem de nutrició enteral i nutrició parenteral. Són moltes les circumstàncies que fan que una persona no pugui assolir els requeriments eh, nutricionals eh, mínims que eh, mitjançant el que podríem anomenar una alimentació convencional i en aquests casos el que hem de fer és administrar la, els nutrients bé per via digestiva, el que seria la nutrició enteral, o bé per via venosa, el que anomenaríem la nutrició parenteral. Bàsicament, el que fa que ens decantem per una o per una altra és la viabilitat, la funcionalitat de l'aparell digestiu. Sempre és d'elecció, si és possible, la nutrició enteral. Per una banda, perquè té uns aspectes, des del punt de vista fisiològic té uns avantatges, com són que els aliments passen directament al, al tub digestiu de forma que es manté la funcionalitat del mateix i, per una altra banda, també perquè té menys complicacions i és més, més barat. En aquells casos en els que, a pesar de la nutrició enteral, no assolim els requeriments mínims, podríem afegir el que s'anomena una nutrició parenteral complementària i, en aquells casos en els que no fos suficient o bé la via digestiva no fos possible, el que faríem és administrar una nutrició parenteral. Per tant, el primer que hem de fer quan tinguem un pacient al que siga necessari administrar eh, nutrició eh, seria determinar si la via oral és possible o no. Si la via oral és possible, hauríem d'ajustar la dieta en primer lloc. Si aconseguim els requeriments amb l'ajust la, de la dieta, ja no hauríem de fer res més. Simplement vigilar de forma que es mantinguera al llarg del temps. Si, pel contrari, amb eh, l'ajust de la dieta no assolim els requeriments del pacient, el que hauríem de fer és associar suplements. I si amb, aquest, amb aquesta associació de suplements per via oral no assolim els requeriments, el que hauríem de fer és associar nutrició enteral. Pel contrari, si la via oral no és possible, el que hauríem de fer és valorar si el tracte gastrointestinal és funcional o no i si el podem utilitzar. En el cas de que no, no utilitzar-lo o no fora funcional, estiguera contraindicat, el que faríem és iniciar la nutrició parenteral. Si no, el que és recomanable és iniciar la nutrició enteral. Si aconseguim els requeriments en la nutrició enteral per diferents vies, com veurem en els vídeos posteriors, és el que faríem és vigilar el pacient. I si no assolirem els requeriments, el que faríem és associar una nutrició parenteral, que s'anomena nutrició parenteral complementària. En el següent vídeo el que veurem és la nutrició enteral i veurem quines són, per mitjançant quines vies podem administrar els nutrients al pacient.